L'Estadi Olímpic viurà el dissabte 4 de gener una jornada molt especial. Serà l'escenari de la primera fase de l'Excellent Cup, una nova competició de futbol inclusiu i de classe G i terrassenc amb la participació de més d'un centenar d'esportistes amb capacitats diverses. Tots ells ja formen part de l'estructura d'una dotzena de clubs de la ciutat i de la província de Barcelona. Aquest dijous s'ha presentat aquest nou campionat en una concorreguda sala de premsa de l'Ajuntament amb l'assistència dels seus impulsors, autoritats, representants de les entitats socials i esportives, així com de la Federació Catalana de Futbol. Un dels eixos precisament del nostre programa de govern recull els compromisos del govern amb les capacitats diverses i un dels compromisos essencials és potenciar i és facilitar l'oferta d'activitats esportives a persones amb capacitats diverses. Per tant, aquesta iniciativa que teniu conflueix perfectament amb aquesta voluntat, amb aquest objectiu. Quan fem aquest projecte, pensem en la ciutat de Terrassa. Per què? Doncs, deixem-ho, permetem-ho que digui, és la meva ciutat. He sigut partícip del club de futbol de Terrassa de la meva ciutat, he jugat amb el Sant Cristóbal, el club també de la meva ciutat, em vaig formar al HAVAC de futbol base, és a dir, que jo em sento un terrassenc a tope. Per tant, per què vam passar en Terrassa? Una ciutat integradora, acollidora, que respecta i valora molts valors humans. Hi participaran esportistes majors de 16 anys que acreditin una discapacitat intel·lectual o de salut mental d'un mínim del 33%. 6 dels 12 equips són terrassencs i estan vinculats a entitats que treballen amb aquest col·lectiu. Terrassa amb Fopar, Sant Cristóbal amb Taina, Javac amb Leura, Maurina Gran Prodis, Camparellada amb Consorci Sanitari i Sant Lorenzo. Els altres clubs que hi competiran són la Penya Blaugrana Sant Cugat, el Cerdanyola, la Fundació Esportiva Grama, la Unió Esportiva Cornellà, el Montmeló i un encara per confirmar. Més enllà del benefici per a aquests esportistes, l'altre objectiu de l'Excellent Cup és que acabi sent una competició regulada per la Federació Catalana. Aquest projecte està condemnat, però condemnat positivament. Està condemnat a ser la primera competició sota un paraigües federatiu, la FEL, la Federació Catalana, units, junts amb el treball que ja porteu fent vosaltres, doncs, d'organitzar la primera competició a nivell catalana que doni inclusió a aquests esportistes. Terrassa acollirà les dues primeres fases. Després de l'Olímpic serà el torn del municipal de Can Anglada al febrer. Les altres dues cites seran a l'abril i al juliol en uns escenaris per concretar, tot i que la voluntat és obrir la competició a altres punts del territori català. Gràcies.